La volta al món a peu, dia 245. A punt d'agafar l'AVE des de Tashkent fins a Bokhara, que és, pel que he llegit por ahí, la millor manera de viatjar pel país. Està molt lluny Bokhara d'aquí, són 8 hores, però aquest tren triga només 4. No sé si es pot qualificar com a AVE, però sí, és molt ràpid. El meu vagó està ple, m'han dit. Que vagi a un altre, que no passa res, i a més jo he comprat la classe econòmica, evidentment, i m'ho upgradegen gratis a business. Bo! Són les 7:03, surt a les 7, a veure si va puntual. Jo mai agafo l'AVE, però la gent que agafa l'AVE sempre es queixa de que la gent parla. Així que intentaré parlar ara, abans que surti el tren. Sempre està bé fer una mica de resum per si algú ja nou, no? Estic fent la volta al món a peu i l'altre dia vaig agafar el meu primer avió des de Tbilisi, Geòrgia, fins a Tashkent, fins aquí, fins a Uzbekistan. El motiu? Bueno, intentar que no m'enxampi l'hivern a Àsia Central, que és impossible caminar perquè hi ha temperatures de menys 10, menys 20 graus. Ara faré uns dies de turisme de motxiler, perquè estic esperant el visat de Tajikistan i també perquè no sé si mai tornaré a Uzbekistan i crec que està bé poder-ho visitar, no? Teniu més informació a aquest vídeo que vaig pujar sobre la meva ruta a Àsia. Llavors vaig arribar a Tashkent. Tashkent no és la part més interessant del país, per tant, per això vaig directament, avui al matí, a Bokhara, que és una de les ciutats que a mi m'han dit que està superbé. I després ja veurem, perquè estaré mínim 2 nits i després ja veurem. Bueno, una passada, això de viatjar en business. M'han portat esmorzar, te i cafè. Una passada. El tren comodíssim. No diria que és AVE perquè no va molt ràpid, però ha fet molt poques parades i per això ara en 15 minuts ja arribem a Bokhara. Molt igual tota l'estona el paisatge, aquesta espècie de desert. Però bé, diferent. Plou foc. Fer turisme en aquestes condicions, no sé, farem turisme d'interior. M'aniria bé un paraigües d'aquests anti-UV, Aquí sí, perquè és que és com molt sec. A l'ombra no s'està malament. El que sorprèn més d'Uzbekistan, especialment venint d'on venint, és el seu paisatge. Quan mires un mapa t'adones que la immensa majoria del país és desert o semidesert. El més gran de tots, el de Kyzylkum, un dels més grans de tota l'Àsia Central. No tot el país és així, i hi ha zones que tenen rius de les muntanyes que baixen del Kirguistan i Tajikistan, i gràcies a aquests rius s'han desenvolupat les principals ciutats del país com Tashkent, Samarcanda o Bokhara. El contrast és molt curiós, especialment venint en el tren, en el que passes de paisatges completament desèrtics a camps verds en només uns quants quilòmetres. Aquí ja arribo a Bokhara i el primer que en trobo és això. Veureu que la majoria d'edificis tenen la mateixa estructura, que és el maó vist i després les cúpules d'aquest color turquesa molt vistós i preciós. Aquest edifici en concret havia sigut en l'antiguitat l'entrada a una madrassa, que vol dir institució educativa dintre el món islàmic i, més en concret, àrab. Just davant de la madrassa aquesta hi havia una botiga amb souvenirs de l'època soviètica. Hi ha un apartat que tenen postals i em plantejo comprar-les. Eren molt antigues i em penso que, em cobraran 4 duros perquè aquest país és barat, no? Doncs no. Agafo 3 o 4, li pregunto el preu i encara que regatejo una mica no baixen dels 5 euros. I home, doncs no. Com és un dels primers llocs que veig de Bokhara, em penso que a tot el país el turisme estaria relacionat amb això, no? Amb tota l'època soviètica, comunisme i tal, però no. De fet, és el primer i únic lloc on veig tot això. Començo a arribar al centre i això és flipant. Ja el primer que en trobo és això. Pum! Aquests mítics arcs que hem vist a totes les fotos, dibuixos de la ruta de la seda i coses així, rectangulars, alts, amb aquests arcs acabat en punta i aquests colors blaus, turqueses. Alguns dels interiors d'aquests edificis avui en dia són restaurants, no a aquesta hora, però més a la tarda,
botigues d'artesans que venen souvenirs i teles i vestits i coses així. Souvenirs, però amb una mica més de gràcia. I mans de nevera també venen, Hi ha un personatge molt famós a tot l'Orient Mitjà i l'Àsia Central que es diu Nasreddin, que és aquest d'aquí. És una mescla entre un filòsof, un bufó i un mestre de la ironia. Surt en milers d'històries i contes curts que fan gràcia però també donen alguna lliçó de la vida. És un personatge que probablement no va existir mai, però al món islàmic hi ha molts països que es pensen que va néixer allà i era seu, com Turquia, Uzbekistan, Iran, Azerbaidjan, Kazakhstan... Bukhara és una de les ciutats habitades més antigues de l'Àsia Central, amb més de 2.500 anys d'història. Potser no és tan coneguda com Samarcanda, però també va ser una de les grans joies de la ruta de la seda. L'edat d'or de la ciutat arriba al segle IX, fa moltíssim, quan va ser la capital de l'imperi samànida. Però, 3 segles més tard, l'any 1220, les tropes de Gengis Khan la van conquerir i la van destruir gairebé per complet. Les llegendes expliquen que després d'entrar a la gran mesquita, Gengis Khan va declarar: «Jo sóc el càstig de Déu». El que és un càstig de veritat és la calor que fa. Aquí no és època alta, és època baixa de turisme, perquè no s'hi pot estar. O sigui, a aquesta hora, pel carrer, m'estava marejant de la calor que feia. Crec que és el lloc més càlid que he estat a la meva vida. I com podeu veure, no era l'únic, els carrers estaven pràcticament buits. Això és un lloc molt turístic. Hi hauria d'haver-hi molta gent. I no, perquè la majoria venen a la tardor o a la primavera. Ben fet. Malgrat la gran destrucció que va provocar Gengis Khan, Bukhara va renéixer i va continuar sent un dels centres comercials i religiosos més importants de l'Àsia Central. El seu centre històric conserva més de 140 edificis protegits, entre mesquites, madrasses, caravanserais i mercats. Us està agradant? Doncs jo en aquell moment estava flipant i el millor encara estava per arribar. Però ja en tinc prou. Vaig a dinar i després a l'hotel. De veritat que m'estava fins i tot marejant. Recordeu que a Tbilisi vaig treure dòlars i vaig canviar dòlars? Doncs, ostres, que bé que vaig fer, Encara no havia canviat a soms uzbecs, que és la moneda d'aquí, però als establiments turístics a molts llocs accepten dòlars. I, en aquest cas, em van donar canvi en aquesta moneda tan xula, que són els bitllets d'Uzbekistan. M'estic una bona estona a l'hotel, descansant i esperant que passi les zones de més sol i, quan arriba el capvespre, torno a sortir. A part de venir comerciants de la Xina i de la Índia aquí a comprar i vendre seda, això, al segle IX i X, era un dels grans centres de coneixement del món islàmic. Aquí s'hi construïen biblioteques, escoles, madrasses i algun dels intel·lectuals més importants del món islàmic es va formar aquí, com Avicenna, considerat un dels pares de la medicina moderna, els llibres del qual es van estudiar a Europa durant 500 anys. Aquesta és la plaça principal de Bukhara, increïble, brutal, espectacular, especialment en aquesta hora del dia, a la posta del sol. És que no sé, a mi em flipa. I de cop i volta, mentre es badava, passa això. Veig uns guiris, pensava que eren guiris, mirant-me molt fixament, dic, bueno, estaven sorpresos perquè això, no? Estava gravant i tal, i resulta que són catalans. Sí. I tant, sí. Cristian? I Núria. I em vau descobrir ahir, o sigui, casualitats màximes, Justament ahir, mirant vídeos a Instagram, ens va sortir, vam estar mirant 5-6 vídeos. Però a més no eren vídeos d'Uzbekistan, perquè encara no els he pujat. No, crec que estaves per Geòrgia. Sí. Sí, mira, ens vas enganxar, hem mirat 4 o 5 vídeos, ens va quedar la teva cara i t'hem vist amb el trípode al terra i caminant davant de la teva càmera i hem dit, hòstia, ens sona aquest noi. Crec que estigui gravant bé. Sí. Què feu, viatge a Uzbekistan així o què? Sí, estarem una setmana voltant per Uzbekistan i el dilluns agafem un vol i marxem a Kirguistan un parell de setmanes. Menys calor que aquí. Menys calor. Perquè és brutal. Allà passarem. Aquí se li ha ocorregut venir a Uzbekistan. Jo no tinc altre remei, però vosaltres? Jo crec que és el lloc més calorós que he estat mai a la meva vida, Bukhara. Sí, fa molta calor. Bueno, fa calor al migdia, a la tarda sí que és cert que encara està més fresquet. Sí. Bé, millor que al matí. Acceptable. Sí. Molt bé, d'on sou? Molt bé. De Barcelona. Barcelona, perfecte. Tu t'has encantat, tu. Molt bé. Bueno, a seguir l'aventura i aquí surti tot bé. Gràcies.
No hi ha lloc del món on no trobis un català, tu. És increïble. Un altre pòrtic d'aquests molt ornamental. És que és brutal. És brutal. Bocara em sembla un dels llocs, una de les ciutats més aviat, més maques que he vist mai a la meva vida. De la volta al món a peu està frec a frec amb Dubrovnik, però encara em queda un Dubrovnik, jo crec. Sí, el fet de que estigui el mar al davant li donava un plus. Surto una mica de la ciutat antiga i em trobo una mesquita, entre cometes, de veritat, on hi ha gent que va a resar. No gravo, evidentment, a dintre, perquè estaven allà. Però també molt maca aquesta, mireu, amb els sostres de fusta i tal. Però, ara sí, hi ha una cosa que sabeu bé que he estat posposant setmanes i setmanes. Ja clamava al cel. Toca anar a tallar-se el cabell i a afaitar-se la barba. Sí. Busco al Google a veure què trobo i vaig a la primera que està més a prop, no em complico. Però per casualitats crec que vaig a la barberia més cara de tot Uzbekistan. 11 euros en cobren, que no és tant, però amb estàndards uzbecs sí. Però bueno, m'ho deixen bastant bé. Mireu el canvi. Li demano, sisplau, que em deixi gravar aquest moment. Li dic, això al meu país no es fa. Un seguidor m'havia advertit per mail que si anava a un barber és probable que em fessin algun tipus de massatge, però aquest era molt premium, Això que té a la mà és un aparell que vibra i, doncs això, era un massatge vibrador que em va donar molt de gustillo, Bon servei. Uzbekistan, país túrquic. Què vol dir això? Doncs que tenen Iran. Oh, trobava a faltar ja l'Iran. I mira, aigua de Borjomi també. Això és el poble aquell que vaig passar de les aigües termals allà a Geòrgia. Torno a la plaça central i em quedo meravellat de l'espectacle de llums que tenen aquí, maquíssim, i de la quantitat de gent que hi ha. Al migdia no hi havia ningú i ara de cop i volta tots els uzbecs han sortit i els guiris passem a ser minoria. Potser ells no viuen al barri antic, però van a passejar, a caminar, a prendre alguna cosa al barri antic, sí. Uzbekistan té un clima continental extrem. De fet, és l'únic país del món, junt amb Liechtenstein, que està doblement vetat d'una sortida al mar. És a dir, Uzbekistan no té sortida al mar i cap país amb els que fa frontera tampoc té sortida al mar. Això fa que les temperatures siguin molt extremes. És molt habitual arribar o superar els 40 graus a l'estiu i a l'hivern baixar dels 0 graus. I no només hi ha aquesta gran amplitud tèrmica entre estacions, sinó durant el dia també. És el contrari que a Barcelona. El clima és molt sec i això fa que a l'ombra, per la nit, doncs s'estigui bastant bé. Aprofito, doncs, fins ben tard, fent una volta i menjant un gelat davant d'aquest llac, amb aquestes llumetes, aquests signes i aquest concert d'aquest senyor. Us deixo amb algunes imatges més de la nit, perquè és que era tan maco que no podia deixar de gravar. Dia 146 de la volta al món a peu. Avui, diumenge, dia 2 d'agost. Aquesta és la genial vista des del meu hotel. 2 nits, $35 amb esmorzar inclòs. No està mal, no? No me'l serveixen l'esmorzar fins les 8. Jo m'hagués aixecat abans perquè cal aprofitar aquestes hores que fa menys calor. Però bueno, també dormo una mica més. L'esmorzar boníssim. Boníssim. Tenim aquest embotit de no sé quin animal, formatge, bastant bo, fruita, ous, cafè... Genial. Què faig avui? Doncs bastanta cosa. Per començar, visito l'Ark of Bukhara, la fortalesa de Bukhara. És probablement
el monument més important de la ciutat, i es tractava, aleshores, d'una enorme ciutadella fortificada que va servir com a residència dels emirs de Bukhara durant més d'un mil·lenni. Ara potser es veu petit, però al seu dia, dintre d'aquesta fortalesa, hi havia el Palau de l'Emir, les oficines del govern, una mesquita, on es feien les monedes, hi havia una presó i habitatges per tots els centenars o milers de treballadors. Aquestes piles de terra, que ocupen la major part de la superfície de la fortalesa, són resultat del bombardeig de l'exèrcit roig que va fer quan va conquistar Uzbekistan. El que es conserva avui en dia són les muralles i alguns edificis que s'han restaurat a posteriori. Un país que no té mar, és tot sec, té 4 rius, ostres, està com condemnat, no? No té cap font de riquesa. Ara el turisme, però això és fa 4 dies. Fins fa 4 dies ningú coneixia Uzbekistan. Doncs dels recursos naturals. En un d'aquests pocs interessants museus que hi havia dintre la fortalesa, ens explica que Uzbekistan és el 16è país amb més reserves de gas del món i l'exporta sobretot als països veïns, com la Xina. I també l'or. Uzbekistan és un dels 10 primers productors d'or del món. I, home, l'or ha sigut un material molt valuós des de sempre. Què més té Uzbekistan? Doncs coure, urani i altres metalls importants al món avui en dia. Al passat directe vaig preguntar, què preferiu, les postals d'Uzbekistan o de Tajikistan? Uzbekistan és un país que no diria que està de moda, però bueno, bastanta gent hi va dintre del que és l'Àsia central. En canvi, Tajikistan és un país com més obscur, quasi ningú va, llavors seria més interessant potser tenir la postal de Tajikistan, no? Bé, he llegit per internet que el servei postal de Tajikistan és molt poc fiable i podrien no arribar a les postals. Hi havia divisió d'opinions, alguns deien sí, de Tajikistan, altres deien Uzbekistan. Jo crec que cal prioritzar una mica el que arribin. El que arribin és el més important i per això he comprat i enviaré les postals des d'aquí, des d'Uzbekistan. Però bé, no descarto fer alguna cosa a Tajikistan, ja us ho diré. Us vaig dir que necessitava velcro, no? Per la placa solar, doncs el aconsegueixo. Però he d'anar al mercat on va la gent normal. Aquí no hi havia ningú turista. També em compro uns pantalons llargs per 6 euros. A veure, la meva idea és que al Pamir, Xina i el nord de Pakistan faci fred. Llavors crec que necessitaré uns pantalons llargs. No els tenia perquè els anteriors els vaig enviar a casa. Llavors, bueno, aquests em serviran per 2 mesos i ja està. Em compro un parell de coses de street food i penso que em timen perquè dic, quan costa? I em diuen 50.000, que això són 4 euros. I tu diràs, home, Enric, això no és gaire. No, és molt poc. Però pels estàndards uzbecs, doncs és bastant. Però dic, bueno, tu, no passa res. Que em timin i que es guanyin una mica la vida, no passa res. Però resulta que s'havien equivocat de parlar en l'anglès i no volia dir 50.000, volia dir 15.000. Així que crec que 1 euro em va costar això. Què més? Aconsegueixo imprimir les etiquetes per les postals. Molt bé. I després acabo comprant més postals, perquè, bueno, em faltaven, havien de comprar unes 500 i pico, i molt barates, $100 americans, com podeu veure, he pagat per unes 500 postals, més o menys, cap a l'hotel a fer feina. Després de la migdiada torno per visitar la mesquita principal de la ciutat. Veieu aquesta torre d'aquí? És un minaret. Minaret molt diferent dels que estem habituats a veure, especialment, doncs mira, a Turquia, que he estat ara fa poc. Aquest minaret, doncs, molt més espectacular. De fet, quan Gengis Khan va arribar a la ciutat, va destruir-la tota excepte aquest minaret, perquè va dir, mira, m'agrada, em sembla guapo, el deixarem intacte. I així més o menys s'acaben aquests 2 dies a Bukhara. Val la pena venir? Sí. No és un turisme de diversió, m'explico? És un turisme cultural, de visitar aquestes ciutats de la ruta de la seda, gaudir del menjar, que està bastant bo, sense ser la millor cuina del món, jo estic gaudint bastant. I sobretot a mi el que m'està agradant més és el fet de sentir-me a un altre món. És tan diferent a Europa, això. És que no té res a veure.
la posta de sol avui la torno a veure des de la fortalesa de Bukhara perquè el tíquet et serveix per tot el dia i tens vistes a una banda de la ciutat i a l'altra banda la posta de sol. Per cert, em trobo a un altre català, el Roger, i anem a sopar i a fer una birra. Bona nit.